Benvinguts una vegada més en aquest vídeo de matemàtiques on treballem l'activitat 2 que diu enregistrem la suma. En aquesta activitat seguirem veient el procés per tal de trobar l'algoritme estàndard de la suma. Llavors, per començar aquest exercici haurem de pensar una suma de dos nombres de 3 xifres cada un, amb les dues condicions de que quan sumem les desenes no superi el nombre 100 i quan sumem les unitats no superi el nombre 10. Per exemple, 343 més 454. Un cop ja tenim muntada la suma i estructurada, el que hem de fer ara és començar a enregistrar, prendre nota. Per començar, si jo tinc 3 elements i li afegeixo 4, quants elements tinc en total? Com molt bé sabeu, la resposta és 7. Ara passem a les desenes. Si jo tinc 40 unitats i li sumo 50 unitats, quantes unitats tinc en total? Com molt bé heu dit, 5 i 4 és 9, són 90 unitats, més a les 7 que li sumem. I finalment passem a la part de les centenes. Si jo tinc 300 unitats i li sumo 400 unitats, quantes unitats tinc en total? Bé, doncs 4 i 3, 7, com hem calculat abans. Si li sumem a més aquestes 700 unitats, li sumem a les 97 que ja teníem, en total sortirà un nombre de 797.